Sarrià sorprèn amb la tranquil·litat dels seus carrers i el regust de poble que conserva. Vertebrat a l'entorn del carrer Major de Sarrià, és ple de carrerons i comerços. Darrere el Mercat Centenari, gairebé amagada, trobem la plaça de Sant Gaietà. Baixant el carrer Major, la plaça, l'església, que cal visitar per dins, passatges plens d'encant i les típiques cases baixes que recorden l'antiga vila. Una parada obligada és la Casa Orlandai, una joia modernista que ara aglutina l'activitat associativa. El mateix passa amb la casa d'estil colonial que hi ha al mig dels jardins de la Vila Cecília. I coronant Sarrià, l'antic Palau dels Marquesos de Sant Manat i el Parc de l'Oreneta, un bosc mediterrani de 17 hectàrees.